Una notícia dolenta, si te la donen de forma espectacular, doncs mira, almenys és una miqueta més això que t'endús. Què preferiries? Que la teva parella et deixés per WhatsApp o que estigui al teu costat, estigueu junts a Sant Joan, encenguis el coet, baixi al cel, pam, rebenti, Me follé el de l'oficina. baixi el paper, l'agafis i llegeixis en veu alta. Fa molts anys que no t'estimo. Em vaig apuntar a fer triatlons perquè així et veia menys la teva cara d'imbècil. Vull deixar-te. I et giris i ja no està amb tu la teva parella. S'ha anat. Ha aprofitat per fer un McLaren i ja no està allà al teu costat. I no la tornaràs a Que veure. et passi lo típic que l'estàs llegint per tu i la gent no, en veu alta, en veu alta. Plorant. Que lo diga, que lo diga. A sobre de la taula. A sobre de la taula. Pujant a sobre de la taula, plorant, tremolant. Els amics que havien vingut del grup de triatlon així. Tots ja ho sabien, però...